els sindicats representatius de l'ensenyament hem convocat simultàniament a les diferents subdelegacions del govern de l'Estat avui concentracions per a donar suport al professorat afectat per delictes d'odi, per adoctrinament, etc. dins de la campanya que estan emprenent determinades organitzacions i el govern de l'Estat per a dividir la societat catalana posant el punt de mira a l'escola quan l'escola ha de ser un lloc de llibertat on s'ha d'educar amb democràcia i on s'ha d'educar exaltant l'esperit crític del seu alumnat. Això només se pot fer podent parlar de tot, podent parlar dels temes d'actualitat i no que ningú ens posi les grapes a l'escola pública ni a l'escola catalana, perquè no ho tolerarem. I, per tant, per manifestar aquest missatge a favor de l'escola i per manifestar al professorat que no està sol, avui estem aquí fent aquestes concentracions, que aquestes concentracions poden tenir més continuïtat en funció de com vagin els atacs a l'escola catalana. El 10 de juny hi haurà una manifestació també social a Barcelona, que encara està per concretar el recorregut i això, que serà una continuació. Bona tarda. Sabeu que avui aquestes concentracions se fan simultànies a Barcelona, Girona, Lleida, Tarragona i Tortosa i volen ser una protesta i a la vegada un acompanyament a les persones afectades per el que n'hi diuen delictes d'odi o d'adoctrinament. I també una defensa de la nostra escola, que és una escola que vol ser lliure i és lliure i democràtica, i tots aquells que precisament volen fer servir l'escola com una eina de confrontació han aconseguit anar introduint aquests indicis d'odi que són qui els propaga i que han fet que en aquests moments estem aquí per defensar la llibertat, el pensament crític i, per tant, la paraula de les docents i dels docents i la llibertat d'expressió, en aquest cas, a l'àmbit escolar. Anem a llegir el comunicat unitari que han fet els sindicats representatius de l'ensenyament de Catalunya i després farem un torn que qualsevol persona que vulgui parlar té el micro a la seva disposició. Deixeu l'educació en pau. Volem educar en llibertat. Davant la campanya de criminalització i acusacions d'adoctrinament al professorat, els sindicats representatius dels treballadors i treballadores de l'ensenyament, volem manifestar el nostre rebuig a aquestes incriminacions i posar en valor la bona tasca dels i les professionals del nostre sistema educatiu. El personal docent ha demostrat en tot moment la seva preparació i dignitat professional per educar els infants i joves en el respecte als valors de democràcia, pluralitat, diversitat i convivència com a vertebradors d'una societat oberta com la nostra. I ho ha fet en contextos difícils i suportant unes injustificades retallades que han comportat la pèrdua de recursos i de condicions laborals. Exigim al Departament d'Ensenyament que davant de les acusacions d'adoctrinament defensi els seus treballadors i treballadores no només fent l'acompanyament necessari al professorat que ho necessiti, sinó sortint al pas públicament davant falses acusacions d'incitació a l'odi, posant en dubte l'honorabilitat del professorat afectat i de retruc la de tot el col·lectiu i fent públics els informes pertinents. Demanem que no s'utilitzi políticament el paper de l'escola i els seus treballadors i treballadores. L'escola ha d'estar al marge d'estratègies polítiques, siguin les que siguin. Per garantir aquesta independència, es fa imprescindible posar en valor la funció pública docent i la seva llibertat de càtedra. També una provisió de llocs de treball
que ha de ser objectiva i transparent, cosa que xoca amb el desenvolupament de la Llei d'Educació de Catalunya. Entenem que s'ha de deixar treballar els i les docents, com sempre ho han fet. El col·lectiu docent ha estat i és un pilar bàsic del sistema educatiu català i no mereix carregar amb acusacions infundades i tendencioses derivades del moment polític actual. És per això que fem una crida a la mobilització dimecres 23 de maig a les 4 subdelegacions del govern, Barcelona, Girona, Lleida i Tarragona, i a la que hauríem de sumar també Terres de l'Ebre i a Tortosa, i a les properes convocatòries. Deixeu l'educació en pau, volem educar en llibertat. Dir també que aquí ens acompanya un company de la FAPAC, que també potser voldrà dir unes paraules. Invitació, eh? Si no, no m'hagués posat aquí davant del micro. Moltíssimes gràcies a tots els sindicats avui per convocar aquesta manifestació. Potser que en altres actes o altres situacions que hem fet de queixa no s'han pogut juntar tots els sindicats, però avui tots us heu plegat avui, us heu juntat tots junts per defensar el que és l'educació i per defensar el que són els treballadors. Nosaltres, la FAPAC, la Federació d'Associacions de Mares i Pares d'Alumnes de Catalunya, el que fem és defensar la qualitat de l'educació i un dels pilars més importants és els seus docents. La seva llibertat de càtedra està per damunt de criteris polítics i aquesta actuació davant d'ells els fa mal a tots. És a dir, una persona que entra dins d'una aula i comença a parlar als seus alumnes i ha d'intentar limitar la seva veu perquè no sap si està doctrinant o no, és una situació molt desagradable. Molts dels docents són vocacionals, és a dir, no solament ho fan perquè és una feina, sinó perquè realment creuen que el que estan fent és millorar la societat a través de la seva feina. Per tant, és molt important que defensem aquests docents perquè nosaltres som part d'ells. M'agradaria molt que aquest tipus de reivindicacions continuessin altres dies, continuessin defensant el que és el professorat. Des de la FAPAC, moltíssimes gràcies per organitzar aquest acte. Dic que també hem donat suport i hem convocat aquestes concentracions la taula d'emergència docent, que està composada per alguns sindicats i pels docents per la República i les ADIC i l'ANC. Bé, ens anirem trobant a properes convocatòries. Sabeu que aquest dia es va anunciar que també es vol fer moviments d'un abast més ampli i més social. El dia 10 de juny hi haurà una manifestació a Barcelona, el diumenge 10 de juny, per aquesta mateixa qüestió. Encara està pendent de dir el recorregut i tal, esteu al cas, i lo que nos echen, lo que nos echen, així s'ha de dir. Diem-ho així perquè vam començar amb la creueta, vam continuar amb l'odi, vam continuar sortint els programes basura de la tele d'alguns llocs, posant el dit sobre persones, perquè doncs una escola no volen que sigui lliure l'escola, perquè si l'escola és lliure, la gent pensa. I si la gent pensa, no pot estar d'acord amb l'estat de quo que tenim. De cap manera. Però avui estem aquí per a fer això, per donar suport precisament a les persones acusades, a les escoles, la gent dels sindicats que anem per les escoles, podem constatar que realment sí que hi ha més silenci, hi ha gent que es coarta del que diu, perquè realment les amenaces aquestes han fet el seu efecte. Aquestes 500 persones que admet el millor que han estat d'alguna manera acusades, doncs això està d'alguna manera aconseguint l'efecte que es proposen, que és a dir, que la gent tingui por. I per tant, la resposta a això és fer el contrari. No hem de tenir por, hem de poder parlar dels temes d'actualitat, només faltaria. L'escola hem de parlar i en tots els àmbits de la societat hem de poder parlar. No podem tenir por. El 17 de març ja vam fer una manifestació. L'escola no té por. Doncs ni l'escola, ni la societat, ni ningú no es faran callar.
Som una societat diversa i plural i hem de poder-ho argumentar tot, absolutament tot. I el dia que jo no sigui així, tornarem a l'escola d'abans, a la que vaig viure jo, que ja tinc una certa edat, amb la formació de l'espíritu nacional, la religió catòlica, en un país on han passat de dictadura en dictadura, amb petites etapes de democràcia molt curtes i amb la Inquisició, que no va marxar fins que va venir Napoleó i després encara va tornar. Per tant, això no ho podem permetre. Siguem lliures i lluitem per la nostra escola. Més, algú més que vulgui intervenir, donaríem per acabat l'acte, que hi ha encara, avui dia hi ha més actes, cada dia hi ha actes a Tarragona, i avui hi ha un acte del Jordi Borràs, i per tant suposo que també això ens ha minvat una mica de gent, però doncs bé, tots els actes són benvinguts i cada dia n'hem de fer força. Endavant la lluita i endavant amb l'escola.